Finalment, anem a veure una de les tasques típiques a dins Classroom, que és una tasca en test. Tornem a anar fins al tema de català i fem clic a damunt L1 als viatges de Gulliver. Podem veure que tenim un vídeo i un formulari assignat. Anem des de dins a veure la tasca. Efectivament, veiem que tenim un vídeo i després tenim un formulari que hi fa referència. Pitjaríem directament a damunt el formulari i hauríem de contestar a totes les preguntes que siguin de caire obligatori. Nom i llinatges. I contestar a totes i cada una de les preguntes. En aquest cas, com que és un exemple, només n'hem preparat una. On arriba el protagonista? A una platja. Pitjam, envia. Podem tancar la pestanya i entregant la tasca.